Senyora Beatriz Azcó, señorías del Partit Popular, jo els havia estès la mà i quan algú estès la mà espera un altre llenguatge a l'hora de parlar i a l'hora de respondre les coses. Tenim un text damunt de la taula per fer una proposició de llei i no sé si em dóna la sensació que vostès no s'ha llegit el text perquè ja ha dit moltes vaguetats i molts tòpics d'això que no parem de repetir sense referir-se al text en qüestió. No? Jo em dóna un poc la sensació, sentir-la parlar, que tenen un problema, i és que tenen tan poc respecte a la llengua dels valencians que la llengua dels valencians és la llengua pròpia dels valencians, però a vostès és tot un problema, i veig que és el mateix problema que tenen i el poc respecte que tenen amb els diners dels valencians. Jo no sé què els hem fet este poble, el Partit Popular, perquè tant la nostra llengua, els nostres diners, o ja siga la de Mel d'Alge o siga el que siga, vostès es porten sistemàticament en contra del nostre poble. Trobem que és una vergonya que ho facin d'aquesta manera, perquè evidentment més que temes tècnics o més que temes pedagògics o fins i tot polítics que hauríem de vindre a discutir així, vostè ve així a demostrar la seva valencianofòbia, i la qual trobo que és molt trist que es faça en unes Corts Valencianes. Senyora Beatriz Gascó, la llei diu el que diu. Està ben clar en la llei el que diu, i qualsevol que vagi a interpretar-la haurà de llegir la llei. Vostè, no sé si és que està tot el dia, que ara els mitjans de comunicació, mirant tota la informació que donen sobre Catalunya, que és que tot el que parlem així vol vostè reduir-ho i portar-ho cap a Catalunya. Senyora Beatriz Gascó, no mos fareu catalans. Ara us ho diguem nosaltres de compromís. No mos fareu catalans. Ja sé que estan vostès en campanya. De fet, estan en campanya electoral tots els partits que estan així, excepte Compromís, que som l'únic que no tenim representació en Catalunya i, per tant, de lo que passa a Catalunya, a nosaltres la veritat és que som els menys responsables de tots de lo que passa allí. Però sí que pensem que també has de tindre molt poca categoria com a polític, ser un polític valencià que vingui a aquestes Corts i intentar reduir-ho tot a lo que passa a Catalunya. Evidentment, aquesta proposició de llei està pensada i feta per a les comarques del País Valencià. Som conscients de que tenim una diversitat lingüística i cultural molt important, i també aquesta llei també aprofita perquè aquesta diversitat siga una riquesa per al nostre poble i no siga una dificultat i una excusa per acabar a la grenya, que és d'alguna manera el que veig que volen des del Partit Popular. Perquè si diu vostè, és que vostès volen que tot el món passe de repente el 70% en valencià. Però escolta, deixi que decidisquen els consellers escolars, les AMPES, els professors, els alumnes, la gent, que decidisquen què és el que volen fer. És evident, i nosaltres ho notem, que n'hi ha una voluntat de canvi prou clara per lo que fa a l'aprenentatge de llengües en la societat valenciana. L'únic que farem és acompanyar aquesta voluntat. I els centres que no vulguin, per la seva situació sociolingüística o perquè siga, respectarem que agafen el percentatge de llengües que vulguin. Així no n'hi ha ninguna imposició. El que n'hi ha és un partit que encara no s'ha donat compte que està a les Corts Valencianes i no està a Catalunya. Moltes gràcies, senyoria. Thank you.